Hola, Pericos. Comencem aquest tercer temps després de la gran victòria contra el Valladolid amb un dels golejadors, Mario Hermoso. Mario, primer de tot, enhorabuena. Qué gran victòria y tres puntos muy importantes para el equipo. Sí, la verdad que después de irnos con mal sabor de boca, ¿no?, la semana pasada, hemos logrado hacer bueno, ¿no?, ese punto que conseguimos. Al fin y al cabo vuelves a ganar, sigues sumando, ya creo que son 5 jornadas no sumando, muy importante para nosotros. Y bueno, ganar a un rival, ¿no?, como el Valladolid, que sabíamos que iba a ser un partido complicado, pues bueno, nos hace pegar ese salto que es el que queremos para seguir por arriba. Mario, cuando has visto bajar el balón, la has controlado con el pecho, ¿tenías claro ya por dónde le ibas a meter, que iba a ser gol? Hombre, ya cuando he controlado, ¿no?, yo he visto ya que el portero salía, entonces he intentado, pues bueno, buscar un sitio, ¿no?, que no sea como para él. Lo normal es que tape abajo o vaya con las manos arriba, entonces he buscado un poco media altura, ¿no?, que es más difícil a lo mejor para que él saque alguna mano saliendo. Y bueno, hemos tenido la suerte de que ha entrado, ¿no?, y un gol importante para nosotros. Lo has celebrado con rabia, Mario. El Valladolid también es un equipo importante para ti, estuviste allí. Pero una vez más, gracias a la ayuda de la afición, se han conseguido estos 3 puntos, ¿no? Equipo, club, afición. Sí, bueno, lógicamente cuando jugamos en casa, ¿no?, notamos el calor de la gente, ¿no?, ese empuje que nos hace, pues bueno, dominar, crear ocasiones, ser contundentes, ¿no?, en las dos áreas, ser dominantes. Y bueno, cuando jugamos aquí nosotros disfrutamos y nos hace feliz, ¿no?, que ellos también disfruten con nosotros. Pues felicidades, Mario, y a seguir. I continuem amb un dels altres grans protagonistes del partit, Diego López. Diego, hoy la parada del penalti ha valido un gol. Bueno, era un momento crítico, la verdad. Era el final de la primera parte, era el posible 1-2 y bueno, estamos también para eso, para intentar ayudar con paradas y como hacen los delanteros o los jugadores de campo con goles. Y la suma hoy de todos pues se ha reflejado en el resultado final, que es lo más importante, que son 3 puntos para nosotros vitales y sobre todo también que la gente haya disfrutado, porque yo creo que hemos hecho un gran partido. Lo has celebrado muy enérgicamente, la afición también. ¿Has notado como este rugido de la gente con tu parada? Bueno, quería también dar fuerza a la gente afuera para que nos animase, porque era un momento donde veníamos los últimos minutos de la primera parte sufriendo bastante. Y con esa acción pues quería también impulsar un poco a la gente de fuera, impulsar a los compañeros para buscar el resultado al final. Hemos conseguido hacerlo y bueno, el trabajo del equipo ha sido muy bueno y estamos muy, muy contentos. Como tú dices, se ha conseguido, Diego, se suman ya 33 puntos, el equipo respira, mira hacia arriba, en cualquier caso una victoria balsámica. Sí, hoy era muy importante, ya lo era el pasado viernes contra el Huesca, no pudo ser y hoy bueno, hemos intentado salir desde minuto 1, como se ha visto en el partido, a por el resultado y bueno, hemos sufrido momentos, sabemos que cada partido hay que pelearlo mucho en esta liga y lo hemos hecho y al final pues bueno, se ha impuesto, yo creo que nuestra calidad, nuestro fútbol y nos vamos muy contentos por todo. Enhorabuena, Diego, y felicidades por el paradón y por la victoria. I el nostre tercer protagonista és Wu Lei, autor del gol d'avui, primer jugador xinès a marcar la Lliga i a més amb l'Espanyol. Wu, com estàs després del teu primer gol amb la samarreta blanquiblava? Molt emocionat. Feia 3 mesos encara estava marcant gols a la Superliga xinesa. I ara de cop estic marcant gols aquí, a la Lliga, i molt content, però també gràcies també als companys, amb l'ajuda que han mostrat cap a mi durant aquestes setmanes, i aquest gol ha sigut la meitat del Sergi, que m'ha donat una assistència boníssima. Quan has rebut la passada del Sergi Darder dins l'àrea i t'has vist davant de Massip i l'has resolt molt bé al costat del pal, què has sentit? Ho veies a dins? Com has viscut aquell moment? A la meitat del partit, a l'estuari, en Tomi em va dir que estigui tranquil a la segona meitat, que arribarien oportunitats, i com vaig rebre aquella pilota, la tranquil·litat era importantíssima i vaig marcar aquell gol. L'afició ha cantat molt el teu nom quan has marcat, també quan t'han substituït. Ho has notat des de dins del camp i com t'han rebut els companys al vestidor una vegada acabat el partit? T'han felicitat, què t'han dit? Moltes gràcies a l'afició i al cos tècnic, als jugadors, als meus companys, em van felicitar tots i molt agraït. Quan vaig arribar el primer dia ja notava que això era una família i espero que sigui així. Amb el temps,
Doncs moltes gràcies, Bu, que sigui el primer gol de molts i enhorabona. Gràcies. I tancarem aquest tercer temps amb el nostre entrenador, amb Rubi. Míster, hi ha hagut dos moments claus, probablement. Al principi de tot, comencem amb el gol del Borja i després el penal que ha aturat Diego López. Sí, jo et diria que més que el gol del Borja, l'opció del Darder de fer el 2-0 al minut 2, crec que és hagués sigut un mal de camp molt gran per al nostre rival, un 2-0 al minut 2. Jo crec que s'hagués vist un altre tipus de partit. I després, com molt bé dius, la jugada del penal. Clar, de passar 1-2 al descans a continuar 1-1 i havent parat en un penal, ens ha donat subidón, no?, en aquest sentit. En tot cas, míster, l'equip ha estat molt bé amb la pilota, ha trenat jugades, ha estat fluid, ha defensat bé. Bona victòria i 33 punts. Sí, sí, molt content perquè jo crec que s'ha vist un gran espectacle. L'equip a més ha atacat com a mi m'agrada, que és a vegades en curt, a vegades en llarg, tenim paciència, sent verticals. Bé, estic molt content. De fet, mireu les situacions que hi ha de mans a mans amb el porter rival. No és tan fàcil quedar-se mans a mans amb el porter rival. I crec que en aquest sentit el resultat és just perquè hem generat moltes situacions. I deies a la prèvia, míster, que era un partit per mirar dalt en cas d'aconseguir la victòria. El que dèiem abans, 33 punts i l'equip mira amunt. Sí, nosaltres no hem perdut mai el grau d'ambició, el grau de voler acabar la temporada el millor possible, que l'aficionat estigui orgullós de l'equip i en aquest sentit les victòries ajuden. De totes maneres, hem de ser molt respectuosos perquè ara tenim que anar a Bilbao, costarà molt guanyar aquest partit, ho intentarem, però bueno, ojalà aquesta victòria serveixi pues, perquè la gent estigui animada i no deixi de mirar davant. Ara, com deies, la gent ha estat molt animada avui i ha estat una victòria d'aquelles que fan club, que fan equip, oi? Equip i afició tots junts. Una gran matinal, disfrutat veient la gent fent l'onada, corejant els noms dels jugadors. La veritat és que molt content. Avui ens ha sortit tot molt maco i molt rodó. Ha sigut una victòria amb dos gols de diferència, a primera divisió no és tan fàcil. I ens queda tot el cap de setmana per disfrutar-ho. Doncs amb les paraules de Rubi tanquem aquest tercer temps després de la gran victòria contra el Valladolid. Gràcies, míster. Okay, start.